sap molt greu sempre treure cançons de la teva rotació particular de música, no? Però hi ha una cançó del 2001 del duet francès Mojo Leide, Hear Me Tonight, que per mi ja el descatalogo. Leide! El tinc descatalogat del meu arxiu personal de History. Una cançó que és un temazo i no ha sonat massa és una cançó, busqueu-la, d'una formació que es diuen Master Mood, la cançó Come and Fly. Per mi, History, emotivitat, pell de gallina, DJ Sammy, Heaven, de l'any 2001, si no me'n recordo malament. Si es pot demanar i és gratis, qualsevol producció de qualsevol estil que canti Ken Ryan. Una musa. Directe History, qualsevol de les sessions, perquè han sigut més d'una, del Gigi D'Agostino a la discoteca Big Ben de Golmés, a Lleida. No tant per la posada en escena, però es creava una màgia a la pista amb la seva música que... Ell de gallina.